Obrim plana esportiva a la Molletana, on Caminal ha obtingut la medalla de bronze al Mundial de Patinatge Artístic. Caminal l'ha aconseguit en la modalitat de quartet, com a membre de l'ASPA Lliçà de Vall. Aquest ha estat el seu primer any a la categoria sènior i no els hi podia anar millor. L'Ona Caminal mostra orgullosa la medalla de bronze aconseguida a Colòmbia al Mundial de Patinatge, el tercer lloc assolit en la modalitat de quartet. A la categoria sènior ha estat una sorpresa. El motiu és que aquest era el seu primer any a la categoria absoluta. Molt contentes, molt emocionades, plorant totes, la nostra entrenadora també, supercontenta perquè ella tampoc s'ho esperava, la veritat. Ella va dir, aneu allà, disfruteu i teniu molts mundials endavant, teniu molt temps per arribar a dalt de tot i no pretengueu quedar allà el primer mundial en pòdium. I la veritat és que ho vam aconseguir. El tercer lloc l'ha obtingut amb l'ASPA Lliçà de Vall, que ha fet l'exercici Clover. Amb 52 punts ha assolit un bronze molt renyit amb l'italià Dejaví, a qui han tret només 2 punts. Més lluny ha quedat la segona posició. Estava molt nerviosa, no la volia cagar, volia fer-ho tot bé, igual que les meves companyes, ens animem molt entre nosaltres. I doncs, sobretot això, volia disfrutar-ho, no volia estar allà molt frustrada per la caiguda ni res d'això, i simplement vam saber doncs, sobrepassar el ball, millorar-lo molt i vam acabar amb molt bona coreografia. Ara l'equip podrà gaudir d'un merescut descans i ben aviat començarà a preparar la pròxima campanya. Doncs ara ja tenim més nom i ja l'any que ve potser se'ns mira amb uns altres ulls ja també. I doncs això, el nostre objectiu és tornar a fer una temporada tan bona com aquesta, perquè ha sigut una temporada difícil amb noves incorporacions a l'equip també, amb canvis de membres de l'equip, i tot i així hem sabut sortir endavant i el nostre objectiu l'any que ve és doncs, poder repetir la temporada com aquest any o fins i tot millorar-la. Ona Caminal tanca un 2023 que no oblidarà, en el qual ha obtingut l'or en el Campionat d'Espanya i el bronze tant a l'europeu com en el Mundial.